En un assolellat dia d'estiu, dos ratolins Milo i Lila van decidir emprendre una aventura emocionant amb cotxe. Milo, un ratolí audaç i curiós, i Lila, la seva companya aventurera i amant dels mapes. Estaven a punt de descobrir el món més enllà del seu acollidor cau. Amb el seu petit cotxe ple de provisions i amb el mapa estès sobre el tauler, Milo i Lila van sortir a la carretera amb el vent acariciant els seus bigotis i l'emoció palpable a l'aire. El seu destí era desconegut, però el seu esperit d'exploració els portava cap a allò desconegut amb molt d'entusiasme. El seu primer destí va ser el bosc proper, on es van meravellar amb la frondositat dels arbres i el cant dels ocells. Milo, amb el seu instint explorador, va conduir per senders estrets i camins serpentejants, mentre Lila traçava en compte cada ruta al seu mapa, assegurant-se de no perdre's a la vastedat del bosc. Aviat el bosc va donar pas als turons ondulats i als camps daurats, on els ratolins es van trobar amb granges pintoresques i animals curiosos. Es van aturar per compartir històries amb ovelles i cavalls i per gaudir d'un pícnic improvisat sota l'ombra d'un roure centenari. A mesura que el sol es posava a l'horitzó, Milo i Lila van continuar el viatge cap a terres desconegudes. Van passar per pobles encantadors i ciutats bullicioses, on es van meravellar amb la diversitat de cultures i tradicions que van trobar al seu camí. En una petita ciutat costera van descobrir la màgia de l'oceà i la brisa marina. Es van capbussar a les onades, van saltar a la sorra i van compartir rialles amb les gavines que voltejaven el cel. Va ser un moment de pau enmig del seu viatge, però el viatge de Milo i Lila no va estar exempt de desafiaments. En la seva travessia per carreteres desertes van punxar una roda, però ells no es van quedar de braços creuats plorant, sinó que es van inventar una infinitat de jocs mentre esperaven que li arreglessin la roda. Finalment, quan el sol s'alçava a l'horitzó, Milo i Lila van tornar al cau, exhausts però feliços. Havien recorregut un llarg camí plegats, explorant noves terres i descobrint la bellesa del món que els envoltava. I així, Milo i Lila van aprendre que la veritable aventura no resideix a la destinació, sinó al viatge mateix, en els moments compartits i les experiències viscudes. I amb el record del seu viatge gravat als seus cors, sabien que sempre tindrien el coratge per emprendre noves aventures junts, una vegada i una altra.